Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, benvinguts una vegada més a aquest racó que compartim amb vosaltres des de les biblioteques de Gandia. El meu nom és Òscar i avui vinc a recomanar-vos un còmic, concretament aquest. Lo que més me gusta són los monstruos, d'Emil Ferris. Està editat per l'editorial Penguin Random House dins de la seva col·lecció Reservoir Books i el podreu trobar en la secció de narrativa de la Biblioteca Central. Bé, aquest llibre és l'exemple perfecte del que s'anomena novel·la gràfica. És una corrent dins del món del còmic, la qual presenta històries molt ambicioses, temàtica i narrativament, i que estan destinades a un públic adult que no té per què estar familiaritzat amb el món del còmic, amb el seu llenguatge, però que sí és un públic exigent a l'hora de consumir, determinats productes culturals. El fet més sorprenent d'aquest llibre és que és la primera obra llarga d'Emil Ferris. I la veritat és que això és difícil de creure si ens fixem tant en la qualitat literària de l'obra com en la qualitat de les il·lustracions. La tècnica que utilitza també és molt curiosa, perquè sembla que està dibuixat completament amb bolígrafs i damunt sobre un paper pautat. Diguem-ne que vol sorprendre el lector i semblar com si fos un bloc de notes on l'autora va anotant les seves idees, els seus pensaments, i alhora va fent una mena d'esborranys, de gargots. Però clar, darrere d'aquesta espontaneïtat sí que hi ha, evidentment, una planificació, hi ha un guió molt ben estructurat, hi ha una història molt ben narrada. Una història en la qual Ferris, diguem-ne, que viatja fins a la seva infantesa, la protagonista és una xiqueta, que ens explica les relacions amb la seva família, amb els seus veïns, ens descriu l'entorn on viu i que de sobte es veu enmig d'un misteri, de la desaparició d'una veïna. I aquesta xiqueta, que està molt acostumada a llegir còmics de la seva època, evidentment, i que s'ha creat un món fictici dins del seu cap, diguem-ne que es convertirà en investigadora i tractarà d'esbrinar què ha passat amb aquesta persona. Bé, aquest llibre, el que més me gusta són los monstruos, ha rebut els principals premis de la indústria del còmic. Per exemple, els Premis Eisner als Estats Units, recentment també ha estat guardonada al Festival d'Angoulême, que és el més prestigiós d'Europa, i de fet ja es prepara una segona part, ja està dibuixant una segona part que, si tot va bé, sortirà al llarg d'aquest any als Estats Units. Així que ja ho sabeu, si teniu curiositat i voleu conèixer millor Emil Ferris, es podeu apropar a la Biblioteca Central. Gràcies per la vostra atenció. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai.